Soc un fetitxista de les coses. Ja de ben petit sempre m'han agradat col·leccionar coses. I sempre he buscat, i vinc del món del teatre, després he passat a la publicitat, he passat pel món del cinema, però els objectes sóc com una mica fetitxista de les peces. I totes aquestes peces que col·lecciona des de fa anys es troben ara en aquest local del Raval. És l'estudi on treballa i prepara els decorats de publicitat i molts han sortit als anuncis. Ordinadors de diferents èpoques, telèfons, escales, miralls i fins i tot ninots de peluix. Això bàsicament és el meu entorn de treball, que m'agrada estar rodejat d'aquest tipus de peces. Normalment quan treballo estic a porta tancada i si no estic treballant en un projecte de publicitat doncs obro i deixo entrar la gent perquè vegi una mica aquest entorn, que és una mica especial. No? La seva col·lecció inclou més de 3.000 objectes i tot i que no s'havia plantejat mai vendre'ls per la gran quantitat de peces acumulades i per la manca d'espai, va decidir fer-ho. La majoria dels clients són professionals del sector. Som companys de feina, que ja ens coneixem, i després tenim un estudi fotogràfic aquí al costat que també passen per aquí fotògraf. Llavors moltes vegades venen i passen per aquí, comencen a mirar, s'inspiren, i llavors diuen, hòstia, mira, m'agradaria jugar-te aquesta peça, aquesta i aquesta. També juguem les peces. Les peces provenen de botigues, mercats de carrer i encants. La majoria estan a la venda, a excepció de les que formen part de la seva col·lecció particular, i reconeix que el més complicat és posar el preu i desfer-se'n dels objectes.